Segles i segles i segles de secret, de mite, de llegenda, de diagnòstics, de freak show, de peep show, de peces de museu, d'informes clínics, d'ombra, de silenci. Però el silenci acaba avui. Les hermafrodites ens estem trobant, ens estem reconeixent, ens estem organitzant. Estem reclutant una horda d'anatomies intersex amb una missió. Cavalcar cap a un nou territori de desig, construir un nou paisatge, revolucionar la idea mateixa d'ordre social i transformar-lo.